Tornem a ser aquí ja amb aquesta plana esportiva, com dèiem, per arribar fins al punt de les 6 de la tarda. Ahir diumenge, Rem Premià va celebrar la seva primera regata intraclub. Avui en volem parlar amb un dels seus responsables, Artur Martínez, vicepresident de l'entitat. Com estàs? Molt bé. Bona tarda. Gràcies per estar avui amb nosaltres, per compartir aquesta estona amb nosaltres i també per aquesta eficàcia, que et vam convidar el divendres i avui ja estaves aquí en persona, que sempre és molt millor. Primera pregunta, com va anar aquesta trobada d'ahir diumenge? Molt bé, va ser fantàstic perquè al final era una jornada on tots els socis i socis del club podien participar en el que seria un format de regata. Hi ha gent que no sabia el que era, els que són de competició sí, però el que passa que va ser una jornada amb molt bon temps i que va fer una miqueta de vent, que això va complicar una miqueta el tema del rem. Però la gent contenta. Ens podem reunir de, si som 100, quasi 40 socis, uns 80 llargs. Molt bé. A la platja de Bellamar, fent una activitat al poble de Premià de Mar, que nosaltres busquem, és una visibilitat de que aquí estem en un poble de mar, en la qual l'activitat que podem dir esportiva marítima en grup, no hi ha molta oferta, i nosaltres una de les coses que més volem fent a aquest club de rem, que ara al setembre fem 2 anys, és obrir-ho al poble. Vull dir, no ens oblidem que tenim un mar aquí al costat, que li donem molt l'esquena, però és una manera perquè la gent pugui veure que es pot fer una activitat. Hi ha diferents nivells, si t'agrada competir, si t'agrada fer una mica d'esport, si t'agrada més que fer l'esport, doncs que hi hagi una convivència i després, que sempre fem nosaltres, no?, una petita cervesa per Marina, doncs és el que estem intentant i creiem que a dia d'avui la visibilitat que estem donant és bastant bona. De fet, també estava pensant que companys nostres a l'Ajuntament també han vingut, han sortit a fer rem amb vosaltres en alguna ocasió, per tant, ja veieu que tothom està convidat a fer-ho. Deies que esteu a punt de celebrar aquest segon aniversari. En quin moment o d'on va sorgir aquesta necessitat de crear Rem Premià, no? La història és rapidet, te la faig. Jo, per exemple, porto 12 anys amb el tema del rem. Vam estar dintre la secció del Club Nàutic de Premià, gestionant el tema del rem de Banfixa. I sí que quan va haver la pandèmia, que estàvem tots a casa tancats, sembla que faci temps, però no fa tant, exacte. Uns quants, bàsicament 6 persones, vam decidir que el que ens agradaria és fer un club de rem de Banfixa a Premià, que es digués Rem Premià i obert al poble. Llavors, amb molta feina des de casa de cadascú, i vam començar a gestar el que seria aquesta entitat esportiva, que és Rem Premià. Clar, em deies que justament amb molts d'aquests socis, de gent que forma part de l'entitat, no havien competit encara mai, per tant, una primera experiència, no?, a quilòmetre zero, per així dir-ho, no?, els propis companys i companyes, com va anar i com va sentar aquesta activitat, aquesta competició lúdica entre tota la gent que forma Rem Premià? És el que t'estava comentant abans, fantàstic, perquè una cosa és entrenar, no?, o sortir a bogar 2 dies a setmana, 3, amb els teus companys, però hi ha un afegit que solament sabem els que competim normalment, que és quan estàs contra una altra embarcació, és molt adrenalínic i és una cosa que dona un plus a aquests mesos que estàs entrenant, no?, i que fa que aquest esport encara s'engrandeixi encara més amb el tema de sensacions. Llavors, per la gent que mai havia fet una competició, doncs, clar, estan molt contents, i pels altres que competim també, perquè al final, és dintre el club, i és aquí a Premià, i vam fer un, com tu estàs dient, ho dic, un festiu esportiu, no?, en aquest cas, i la jornada va anar molt bé. Que bé, que bé. Ara parlaves d'aquest segon aniversari. No sé si ja esteu començant a pensar algunes activitats o algunes accions que voldreu fer per celebrar aquest segon any de vida. Ho estem. Estem pensant de fer diverses coses, no?, de la mateixa manera que activitats amb el poble, no? Nosaltres, com t'he comentat abans, i els oients han pogut escoltar, fa 2 anys que estem, tot ha sigut, formem part, nosaltres dediquem hores extres de la nostra vida, en aquest cas en gestionar el club. És un club sense ànim de lucre, que ningú cobra, tots són hores voluntàries, tant els timoners, que són la gent que porta les barques, com els propis de la Junta, en aquest cas. I llavors intentem fer moltes coses, ens agradaria fer moltíssimes més, però per també inconveniències d'espai que puguem tenir, o de lloc, o diverses coses, hem d'anar també piano a piano, no? Nosaltres voldríem fer temes amb escoles, amb altres entitats, etcètera, però de mica en mica, i per celebrar aquests 2 anys, alguna cosa estem pensant. Hem d'acabar de veure què fem, però alguna cosa estem pensant. Ens parlaves des del principi, no?, també la manera d'implicar el poble, no?, i la ciutadania també amb Rem Premià, i si algunes escolten a casa
casa de Premià o també del Maresme, perquè és un programa que també doncs, sent arreu del Maresme, és la nostra raó de ser. Què cal per formar part de Rem Premià? Què necessites? Necessites força, necessites estratègia, necessites connexió amb la resta de persones? Què cal per formar part? Mira, et dic unes dades molt, molt simples i molt fàcils per tothom, que al final, mira, nosaltres som, com t'he dit, uns 140 socis, en el qual la mitjana d'edat està entre 45 i 55. Quan nosaltres expliquem això, diuen, ostres, això del REM, no? Aquesta mitjana d'edat de 45 a 55, doncs per algú serà. Vull dir, el tema és un esport que és exigent, però depèn dels nivells. Això és com qui va a córrer, no? Tu pots fer maratons, pots fer mitges maratons o maratons de muntanya, o pots anar a trotar o caminar una mica ràpid cada matí per aquí al passeig de Premià. Doncs el REM és el mateix. El que passa que hi ha un concepte del remador de banc mòbil, no? Que són gent que entrena molt, es veu molt forts, i aquí tenim de tot, de tot. Llavors jo animo que simplement que tinguin ganes de tenir una experiència diferent, que els agradi l'esport, o potser hi ha moltíssima gent que mai ha fet esport a la seva vida i que amb el REM troba una manera d'obligar-se, de venir, estar amb gent, i això ja fa que agafis uns altres hàbits. Llavors, simplement és ganes i voler viure un esport diferent que estem donant a conèixer, en la qual tu quan entres al mar, jo sempre dic el mateix, no? Sembla que deixis terra tot el que estàs fent durant la setmana i el que realment et ve a la vida, no? En aquest cas, i és una altra manera de veure i prendre un petit respir, cansant una mica, i aprendre't un petit respir, no? Llavors, amb ganes, sobretot. Molt bé. I ara, com cada quan us trobeu, no sé si hi ha diferents nivells, diferents grups, com funciona aquesta logística? Mira, cada dia surten bots, nosaltres anem bots als llaguts catalans, no? Cada dia surten a partir de les 6 de la tarda, val, fins a les 10 de la nit, que és quan s'acaba. Cada hora es fa un entrenament. Llavors aquí ja nosaltres dividim amb l'apartat de competició, que l'apartat de competició és el que seria sènior masculí, femení, veterà masculí, veterà femení, i després el que és de lleure o lúdic, val, que aquí també surten embarcacions cada dia i en la qual no hi ha un nivell predeterminat, no? Una exigència predeterminada. Llavors ho dividim d'aquesta manera. Quan algun lúdic realment li agafa les ganes i vol competir, doncs mirem com estan els equips de competició, si falten gent, quina categoria podria anar, i llavors si es pot afegir o no, en aquest cas. Però sempre hi ha l'opció de poder anar a més, si t'agrada l'esport, potser en aquell moment no, però sí que hi ha l'opció de poder anar a més, no? Exacte. Per exemple, ara estem intentant treballar amb el REM de base, amb nanos a partir de 13 anys, que és el que estem intentant agafar, en tenim, val? Però tenim molt més horari, podem ampliar molt més, perquè el que tenim clar amb l'esport, com qualsevol altre esport, és que s'ha de fer una base, no? Una base de nens que remin, que creixin i que... Que comencin, no? I que siguin com el futur, no? De l'entitat. Exacte. I que portin èxits al final també de competició al REM Premià, no? I estem també buscant nanos a partir de 12-13 anys, que és quan es pot començar aquesta activitat. És una activitat, això sí, per un tema físic de desenvolupament, que comencen a partir dels 12-13 anys. Perfecte. Llavors, el nostre barem d'edat és el que dèiem, des dels 12 fins endavant. Molt bé. Escolta, Martín, la darrera pregunta, com poden contactar amb vosaltres si algú s'anima, algun nen, alguna nena, o pares, o tiets, o avis que volen participar, i com ho han de fer? Mira, ens poden escriure al mail de somrempremia@gmail.com, i allà directament doncs, hi ha qualsevol dubte que tinguin, qualsevol inquietud, o els explicarem què poden fer o com poden fer si mai han remat, fem unes sessions per la gent que mai ha remat o ha estat al mar, i els expliquem una mica i els dirigim a com fem l'activitat. Molt bé. Doncs, Artur, moltíssimes gràcies per estar avui amb nosaltres i torna quan vulguis a l'Ona Maresma, convidadíssim. Moltíssimes gràcies a vosaltres per aquests minuts de poder parlar de REM. Gràcies, fins la propera.